Hola, amants de la ciència i de la naturalesa. Dins d'aquest curs dedicat a la intel·ligència i sensibilitat de les plantes, ens anem a centrar ara en el sentit de l'oïda. Si les plantes són sensibles al tacte pel fet de posseir mecanoreceptors similars als de la nostra pell, seran capaces també de percebre el so mitjançant mecanoreceptors similars a les de les nostres orelles? Per més que el bosc parloteja i crepita, les plantes semblen impertorbables, alienes a l'enrenou que les envolta. És que potser no senten el clam del bosc? O som nosaltres els que no encertem a apreciar les seves reaccions? L'audició sol definir-se com la capacitat de percebre el so detectant vibracions mitjançant un òrgan com l'orella. El so és un continu d'ones de pressió que es propaguen a través de l'aire, l'aigua i fins i tot mitjançant objectes sòlids, com ara una porta o la terra. Aquestes ones de pressió es desencadenen copejant alguna cosa, per exemple, tocant un tambor, o iniciant una vibració repetida, com quan toquem les cordes d'una guitarra, cosa que fa que l'aire es comprimeixi de manera rítmica. Percebem aquestes ones de pressió d'aire gràcies a una forma particular de mecanorecepció per part d'unes cèl·lules piloses sensibles al tacte que tenim a l'oïda interna. Aquestes cèl·lules piloses són nervis mecanosensorials especialitzats dels quals sorgeixen uns filaments com a cabells anomenats esterocilis que es corben quan una ona de pressió atmosfèrica, un so, impacta en ells. Les cèl·lules piloses de la nostra oïda transmeten dos tipus d'informació, volum i to. El volum, és a dir, la potència del so, el determina l'alçada de l'ona que arriba a l'orella o allò que es coneix com l'amplitud d'ona. Els sorolls estridents presenten una amplitud elevada i els sons lleus una de baixa. Com més alta és l'amplitud, més es combinen als esterocilis. El to, per la seva part, és una funció de la freqüència de les ones de pressió, és a dir, quantes vegades per segon es detecta l'ona al marge de la seva amplitud. Com més ràpida la freqüència de l'ona, més ràpid es corben els esterocilis cap enrere i endavant i més alt el to. Quan els esterocilis vibren a les cèl·lules piloses, inicien potencials d'acció, tal com fan altres tipus de mecanoreceptors vistos en el vídeo anterior, que es transmeten al nervi auditiu i des d'allà viatgen al cervell, que tradueix la informació en diferents sons. De manera que l'audició humana és el resultat de dos successos anatòmics. Les cèl·lules piloses de l'oïda reben les ones sonores i el nostre cervell processa la informació perquè reaccionem a sons diferents. La pregunta que sorgeix és: si les plantes són capaces de detectar la llum sense tenir ulls, poden captar so sense tenir orelles? En definitiva, hi senten les plantes? Anem a descriure breument el mecanisme que ens permet sentir i que, en certa manera, defineix el sentit de l'oïda tal com la coneixem. L'òrgan destinat a aquest sentit, tant en l'ésser humà com en molts animals, és l'oïda. Com sabem, els sons en realitat són vibracions que es desplacen per l'aire en forma d'ones sonores fins que són capturades pel pavelló auricular. Aquest, alhora, encarrila les ones sonores cap al timpà, que amb la seva vibració ens permet retraduir les ones a sons. El moviment físic de la membrana del timpà, de fet, esdevé un senyal elèctric que transporta la informació fins al cervell a través del nervi auditiu. Veiem, doncs, que l'oïda se serveix de l'aire com a vector fonamental. Sense aquest, és a dir, en el buit, la transmissió de les ones seria impossible i, òbviament, no podríem sentir res. Les plantes, com sabem, no tenen orelles. L'evolució ha tingut un paper fonamental a l'hora de diferenciar-les de nosaltres. Ha dotat l'ésser humà d'un parell d'orelles col·locades als costats del cap, per captar les ones sonores provenients dels dos costats, perquè, com molts animals,
ens servim de l'aire com a vector sonor. Però les plantes també tenen a la seva disposició un altre vector per a la transmissió de sons, la terra. Com hi senten, doncs, els vegetals? Doncs de la mateixa manera que senten tots els animals desproveïts d'orella externa. Les serps, els cucs i molts altres animals no tenen aquest òrgan sensitiu i tot i així hi senten, com s'ho fan. La capacitat auditiva d'aquests animals es deu al fet que aquests, com les plantes, han evolucionat a l'interior d'un conductor de vibracions òptim. La terra és un conductor tan extraordinari que no cal tenir orelles per sentir-hi. Recordeu aquelles pel·lícules en què els indis enganxaven l'orella a terra per escoltar les petjades dels cavalls? Les vibracions de la terra poden ser captades per totes les cèl·lules de la planta gràcies a la presència dels canals mecanosensibles ja esmentats en parlar del tacte. En els vegetals, doncs, també el sentit de l'oïda és difús i no concentrat en un únic òrgan com en l'ésser humà. La planta escolta amb tot el cos, com si tant la part aèria com la part subterrània estiguessin cobertes de milions de petites orelles. Com la resta de sentits, l'auditiu també ha evolucionat per respondre a les necessitats derivades de l'entorn on viuen, i s'ha demostrat que l'exposició al so altera l'expressió gènica de les plantes. Un viticultor de la localitat italiana de Montalcino, en col·laboració amb el Laboratori Internacional de Neurobiologia Vegetal i l'empresa Bose, líder en el camp de la tecnologia del so, va dedicar 5 anys a cultivar les vinyes amb música. Els resultats van ser sorprenents. Les vinyes sotmeses al tractament musical no només van créixer millor que les que no escoltaven res, sinó que van madurar abans i van produir un raïm més ric en sabor, color i polifenols. A més, la música desorientava els insectes, cosa que els mantenia allunyats. Gràcies a ella, es va poder reduir de forma dràstica l'ús d'insecticides, inaugurant el que s'anomena agricultura fonobiològica. Fa anys que la música s'utilitza amb èxit per tractar pacients que han patit ictus o han estat de coma, així com a la cura de l'epilèpsia i dels trastorns del son. La música ens ajuda a relaxar-nos i a estudiar, excita, emociona, proporciona plaer o molèstia. Fins i tot les vaques semblen apreciar-la, la clàssica, si més no, fins al punt que la seva presència és obligatòria en la criança del famós bou de Kobe japonès. Pel que fa a la música moderna, com bé sabran els que practiquen esports individuals, algunes llistes de reproducció obren efectes superiors als de les substàncies dopants. D'aquí que l'ús d'auriculars estigui prohibit en totes les competicions internacionals i fins i tot a la Marató de Nova York. No obstant, encara que no hi ha dubtes sobre els resultats, confirmats científicament fins i tot a les plantes, falta entendre per què la música té aquests efectes. No és el gènere musical allò que condiciona el seu creixement, sinó les freqüències sonores que el componen. Certes freqüències, sobretot les baixes, entre els 100 i els 500 Hz, afavoreixen la germinació de les llavors, el creixement de la planta i la prolongació de les arrels, mentre que les més altes tenen un efecte inhibidor. Les arrels perceben una gamma molt àmplia de vibracions sonores i aquestes vibracions poden influir en el seu creixement direccional segons un moviment que s'ha anomenat fonotropisme, del grec phonos, és a dir, so, i trepein, dirigir-se. Per tant, també les arrels escolten i distingeixen les freqüències de so. I en funció del tipus de vibració percebuda, decideixen si apropar-se o allunyar-se de la font sonora. I per a què serveix que les arrels percebin les vibracions? Doncs bé, això encara no ho sabem. Es creia que les plantes obtenien informació de les vibracions transmeses pel terreny, però que no les podien utilitzar per comunicar-se entre elles perquè no eren capaces d'emetre sons.
No obstant això, al 2012, una investigació realitzada a Itàlia va demostrar que les arrels sí que emeten sons, encara que no és clar com es produeix aquest fenomen. La sonoritat de les arrels ha estat batejada de forma provisional com a clicking, perquè els sons que la caracteritzen s'assemblen a un clic. El més probable és que aquests petits clics siguin el resultat del trencament de les parets cel·lulars fetes de cel·lulosa i, per tant, força rígides durant el creixement de les cèl·lules. El fet que les arrels emetin sons i siguin capaces de percebre'ls sembla suggerir que hi hagi una via de comunicació subterrània. D'altra banda, segons alguns estudis publicats el 2012, les arrels mostren un comportament organitzat típic dels eixams, fet que pressuposa que els aparells radicals de cada planta, a títol individual, posseixen alguna forma de comunicació destinada a explorar el terreny de manera eficaç i a optimitzar el creixement. Per tant, a les plantes, a més de mirar-les, se les pot escoltar. Investigadors israelians han descobert que les tomaqueres i les plantes de tabac estressades per deshidratació o perquè les tiges s'han podat, emeten sons d'un volum comparable al d'una conversa humana normal, però en rang ultrasònic, per la qual cosa no podem escoltar-les sense tractar informàticament aquests sons. El descobriment es va publicar el 30 de març del 2023 a la revista Cell. Les vibracions s'han documentat a les plantes des de fa molt de temps, sempre utilitzant un sensor fixat a la planta o fent un forat a la planta i fixant el sensor directament al xilema. En aquest nou estudi, per primera vegada registra sons aeris utilitzant micròfons a distància per gravar plantes sanes i estressades de tomàquet i tabac, primer en una cambra acústica insonoritzada i després en un hivernacle més sorollós. Van sotmetre les plantes a estrès per dos mètodes, no regant-les durant diversos dies i tallant-los les tiges. Després de gravar-les, van dissenyar un algoritme d'aprenentatge automàtic per diferenciar plantes sense estrès, plantes assedegades i plantes tallades. Els sons semblen borboteig o espetecs i són més freqüents en les plantes estressades que en les relaxades. Perquè aquestes emissions siguin perceptibles per l'oïda humana, els científics han hagut de reduir-ne la freqüència. Una sola planta estressada emet entre 30 i 50 d'aquests espetecs per hora a intervals aparentment aleatoris en el rang ultrasònic, principalment entre 40 i 80 kHz. Els investigadors afirmen que les plantes estressades per l'aigua van començar a emetre sorolls abans d'estar visiblement deshidratades i la freqüència dels sons va arribar al màxim després de 5 dies sense aigua abans de tornar a disminuir a mesura que les plantes s'assecaven del tot. El tipus de so emesos diferien segons la causa de l'estrès. L'algoritme d'aprenentatge automàtic va ser capaç de diferenciar amb precisió entre deshidratació i estrès per tall. I també va poder destriar si els sons procedien d'una tomaquera o d'una planta de tabac. Tot i que l'estudi es va centrar en les tomaqueres i les plantes de tabac per la seva facilitat de cultiu i estandardització al laboratori, l'equip de recerca també va gravar altres espècies de plantes, descobrint que moltes, com el blat de moro, el blat, el raïm i el cactus, emeten sons quan estan estressades. Però on rau la informació? En els sons o en l'experiència i la capacitat de l'oient, ja sigui un animal o una intel·ligència artificial? Sembla que la informació està continguda en els sons, atès que diferents sons revelen informació diferent. El mecanisme exacte d'aquests sorolls no és clar, però els investigadors suggereixen que es podria deure a la formació i trencament de bombolles d'aire en el sistema vascular de la planta, un procés anomenat cavitació o aspiració en el buit. Tampoc és clar
si les plantes produeixen aquests sons per comunicar-se amb altres organismes. Hadani suggereix que animals com les arnes s'informen de l'estat de la planta atenent a aquests sons o vibracions. Pensem, per exemple, en una arna femella que busca una planta on posar els seus ous. Una planta seca és un lloc menys prometedor que una de ben regada. Així doncs, l'arna pot utilitzar els sons per triar una planta no estressada que oferirà millor aliment a la seva descendència. Els investigadors conjecturen que altres plantes també podrien estar escoltant i beneficiant-se dels sons, i algunes augmenten la concentració de sucre al nèctar quan escolten els sons emesos pels pol·linitzadors. Com hem vist al llarg d'aquests vídeos, les plantes tenen 5 sentits molt semblants als nostres: vista, oïda, olfacte, gust i tacte. Però en realitat són molt més sensibles i tenen almenys 15 sentits més dels que nosaltres tenim. Una planta, per exemple, pot mesurar amb precisió la humitat d'un terreny i identificar fonts d'aigua encara que es trobin a gran distància, ja que disposa d'una mena d'higròmetre, un mesurador d'humitat, molt útil a efectes d'esbrinar quina és la quantitat d'aigua present a terra i la seva localització. Poden, a més, detectar la gravetat, els camps electromagnètics que influeixen en el seu creixement i, òbviament, són capaces de reconèixer i de mesurar un immens nombre de gradients químics presents en l'aire o a la terra. Alguns d'aquests sentits estan localitzats a les arrels, altres a les fulles i d'altres, fins i tot, estan dispersos per tot l'organisme vegetal. Poden identificar i reconèixer quantitats absolutament irrisòries d'elements químics importants o nocius per al seu creixement, fins i tot a diversos metres de distància de les arrels. En comparació, el nostre nas és un òrgan sensitiu molt menys desenvolupat. Quan les arrels de la planta han percebut el nutrient, s'encaminen en aquesta direcció i creixen fins on és possible absorbir-lo. Per contra, en el cas de contaminants o de compostos químics perillosos, tant per al món vegetal com per a l'animal, com el plom, el cadmi o el crom, que dissortadament cada vegada són més abundants a la Terra, les arrels se n'allunyen al màxim possible. Encara avui, a la nostra cultura, les plantes no es consideren éssers sensibles, és a dir, capaces de sentir, sinó organismes passius, insensibles i mancats de tots els atributs característics dels animals. Les plantes sintetitzen desenes de milers de molècules, moltes de les quals s'utilitzen en la nostra farmacopea, proporcionen un dels materials de construcció més difosos, la fusta, i que en el passat van produir fins i tot les reserves energètiques, és a dir, els combustibles fòssils, que des de fa segles fan possible el nostre desenvolupament tecnològic. Aportacions precioses i indispensables, sense comptar que les plantes són l'únic recurs de què disposem per descontaminar el planeta. Per cert, per què en lloc de destruir la selva i els hàbitats naturals no es planten milers de milions d'arbres per tot el planeta per tal de reduir l'efecte hivernacle? Existeix una substància com el tricloroetilè, el TCE, un dissolvent orgànic utilitzat en la indústria del plàstic i que als països industrialitzats contamina un alt percentatge dels recursos hídrics, cosa que n'impedeix el consum per part de l'ésser humà. El TCE és pràcticament indestructible i pot romandre inalterat durant desenes de milers d'anys, tot un monstre tòxic i perillós que, tanmateix, les plantes són capaces d'absorbir per transformar-lo en clor gasós, diòxid de carboni i aigua, en definitiva, de dissoldre'l. Descontaminar terrenys i aigües és un factor clau en diverses de les tècniques de sanejament en què es basa l'anomenada fitoremediació. El ritme en què permetem
que s'extingeixin les espècies vegetals, és probable que també estiguem renunciant a qui sap quantes solucions encara inexplorades i a la futura possibilitat de descontaminar el planeta de manera eficaç amb un cost assumible. Potser ja és hora de començar a relacionar-los amb les plantes i amb nosaltres mateixos amb una nova mirada.